Benvolgudes famílies de la comunitat de petits. Com a novetat del curs, un membre de la família podrà accedir al recinte escolar per l'entrada principal, per tal d'acompanyar el seu infant a l'aula. En aquest vídeo demostratiu veureu el recorregut que cal fer. Us demanem que deixeu distància de seguretat entre vosaltres. Un cop arribeu a la planta del vostre infant, primer us heu de dirigir a la zona de les calaixeres, per tal de deixar les coses dels vostres fills i filles. Aquí també preguem distància de seguretat. Després, podeu anar a l'aula i acomiadar-vos. En la mesura del possible, aquesta ha de ser breu. Un cop finalitzat, baixareu per la sortida d'emergència. Així, evitarem creuaments amb altres adults. En arribar al final de l'escala, només cal sortir seguint les indicacions marcades. Moltes gràcies i bon curs!